Hola, bona tarda. Bé, sembla que veiem una miqueta la llum al final del túnel. Avui és divendres 15 de maig. Mm, Fa 2 setmanes ens van portar un xasco perquè ens pensàvem tots que entraríem a la fase 1 i que podríem tenir una mica més de llibertat i no va ser així. I aquesta setmana, que potser no ens pensàvem que passaríem a fase 1, ahir va sortir la notícia que el govern català oferia la proposta de que l'Alt Penedès passés a fase 1 a partir del dilluns i sembla que serà acceptat. Això ens dona una mica d'aire, perquè la veritat és que nosaltres aquí a l'oficina estem treballant amb certa normalitat, però clar, tot el que és el departament immobiliari tenim prohibit fer visites als immobles i clar, estem com una mica congelats, perquè per un costat tenim molts clients que ens fan preguntes, que ens demanen coses, que volen visitar immobles, i sí que és veritat que tenim bastant de material, vídeos, tours virtuals, fotografies amb molta qualitat, però clar, a vegades el pis s'ha de trepitjar o la casa s'ha de trepitjar i sembla ser que a partir del dilluns ja ho podem fer. Bé, no us venia a parlar d'això, això ha sigut una mica una introducció i m'ha sortit així, no? Us vinc a parlar d'un tema que és interessant, perquè el 30 d'abril van entrar en vigor unes mesures d'aplicació fiscal de la Generalitat amb els pressupostos, amb l'aprovació dels pressupostos del 2020, on s'estableix unes modificacions amb els impostos que es paguen quan s'adquireix un habitatge, val? Sobretot amb l'impost de transmissions patrimonials, el famós ITP. L'ITP que es paga quan es compra un habitatge de segona mà. Val? Aquí hi ha unes bonificacions, que és que la gent jove es pot beneficiar d'un 5% d'aquest impost, però poca cosa més. La gran majoria de gent l'ha de pagar, és un 10%, i clar, és una quantitat important. Doncs bé, s'aplica una mesura que és important i que penso que va molt d'acord amb la situació actual i en el fet de que avui en dia és una realitat que hi ha moltes famílies que són monoparentals. Val? Doncs bé, aquelles famílies monoparentals, és a dir, pares, mares amb un o més fills, que adquireixen un habitatge, si reuneixen una sèrie de requisits que són normals, és a dir, que són fàcils d'assolir per dir una manera, aquest impost del 10% es redueix a la meitat i només es pagaria un 50%. Val? Amb la qual cosa, perquè ens fem una idea fàcil, amb un pis o amb un habitatge de 200.000 euros, en lloc de pagar-ne 20.000 d'impostos, només se'n pagarien 10. Només. Val? Però ja és un gran què. També amb tot el que són habitatges de derivació pública o socials, perquè ens entenguem, no es pagaria, val? No hi hauria aquest impost, seria zero. I també, això potser a nivell públic no és tan important, però per aquella gent que es dedica a comprar pisos i a vendre'ls en un període, que en fan una professió, és a dir, i els venen en menys, o els venien en menys de 5 anys, i al fer-ho així, com que era negoci, s'entenia que aquest impost del 10% tenia una reducció del 70%, això és important perquè això ho podien fer durant 5 anys i això també es redueix a 3 anys. Val? És a dir, una mica és una modificació que va, jo entenc, molt a favor del comprador de carrer, val? Que la gent que es compra un pis i avui en dia que hi ha moltes famílies que són monoparentals, doncs tinguin una mica més de facilitat a l'hora de poder accedir-hi. Vale? És una bona notícia.